Hola, jo sóc la Blanca Soler i sóc actriu i creadora de la companyia Espai en Construcció. Soc el Roger Ribó i sóc el director artístic de la companyia Espai en Construcció, que estrena Beatriu. Beatriu és una obra que ens parla sobre el concepte de terra promesa i que ens presenta dos personatges que viuen en un espai ple de roba i en aquest espai ells tenen de tot, són feliços i saben que molta gent perd la vida per arribar a aquest espai. Aquest espai és Beatriu, però també saben que fora de Beatriu hi ha un terreny ple de roques que tallen i que està ple de voltors que esperen que els nouvinguts arribin per devorar-los. La idea sorgeix de molts llocs i d'anar i tornar moltes vegades. Però finalment sorgeix de buscar el que és la terra promesa per nosaltres, que és aquell lloc o, més que la terra promesa, nosaltres li podem anomenar la terra promesa, però podria ser com la felicitat o el nostre estat, lloc ideal. On es parlés del concepte de felicitat, de terra promesa i de què és el paradís. I ens n'adonem, ens vam estar parlant que a Occident buscar el paradís o buscar la terra promesa per nosaltres segurament és el concepte de felicitat, no? Volem ser feliços i aquesta és la nostra terra promesa, aquest és el nostre referent de felicitat. Però quan ho confrontem amb el que està passant a nivell de migracions i d'èxodes i de gent que està marxant dels seus països, doncs veiem que el nostre concepte de terra promesa, que és un concepte emocional, de felicitat, es contraposa amb el concepte de terra promesa de gent que realment ha de marxar de la seva terra per arribar a un lloc que se suposa que és millor. Una miqueta en aquest debat sorgeixen dues posicions i sorgeix també la contraposició entre què és això per nosaltres, que vivim en un món occidental on tenim totes les nostres necessitats bàsiques cobertes, i la diferència d'aquells que la necessitat de moure'ns o de búsqueda d'aquesta terra promesa o del lloc on viure és degut a unes necessitats vitals, de sobreviure, bàsicament. Ja sigui fugir de conflictes bèl·lics o de desastres naturals o del que sigui. És una mica una contraposició de què és per nosaltres i què significa per ells i com xoquen aquestes dues visions del que seria. El procés creatiu ha durat uns 8 mesos des que comencem a gestar la idea fins que l'estrenarem. I nosaltres creem de forma conjunta, a la nostra companyia sempre treballem amb autoria conjunta, i això el que vol dir és que ens reunim, parlem de la idea, la comencem a desenvolupar conjuntament, i després en un espai d'assaig, tothom que està a l'espai d'assaig comença a aportar les seves idees, comencem a fer improvisacions, comencem a parlar de la dramatúrgia de l'espectacle, de com hauria d'estar organitzat, i fem tota una fase de creació dramatúrgica en la qual anem combinant la part de generar idees, però també la part de generar contingut a través d'improvisacions, de començar a treballar els personatges i també de treballar molt l'espai escènic, que per nosaltres és bàsic com a companyia. Després, amb tot això, acabem construint tota una dramatúrgia, una primera idea de dramatúrgia, i comencem a provar de construir les escenes, d'escriure les escenes i de posar-hi música, perquè sempre treballem amb música en directe. I a partir d'aquí comencem a moure peces i comencem a veure què funciona, què no funciona, les necessitats de cada part de l'obra, fins que al final la màgia apareix i llavors tot es posa junt i acaba sortint l'espectacle. La catarsi. Jo crec que la catarsi de l'encontre entre el públic i el que està passant a escena, crec que és això, és l'explicar una història en directe a algú que t'està escoltant en aquell moment i que no hi ha res més, només hi ha present, només hi ha l'aquí i l'ara. La part de transformació. Per mi el teatre és transformatiu i per mi el teatre
és curatiu, o sigui, l'art en si és curatiu, ens cura l'ànima, ens fa riure, ens fa plorar, ens fa emocionar, ens fa canviar i crec que és molt poderós, això. La creativitat pot ser qualsevol cosa. Jo crec que és la mirada que un té envers el món i envers les coses que fa, com ho encara. La creativitat és la capacitat d'expressar, de posar, de fer visible a l'espai una idea. Penso que les sales de proximitat són un bon lloc per arriscar i per mostrar tot allò que queda amagat perquè... no sé com dir-ho. Que són els llocs on les companyies noves, on les petites companyies, on les companyies de creació podem trobar un espai que ens permet treballar i que ens permet crear i que estan fent una feina boníssima a nivell d'apostar per nova gent, per noves companyies i per obrir aquest espai i fer que el teatre d'aquesta ciutat tingui un viver i estigui en ebullició i pugui continuar, perquè si no, no continuaria. Per què queda amagat? Perquè el teatre és complicat fer-lo i aquests espais són una oportunitat meravellosa perquè companyies com nosaltres puguem expressar i puguem explicar les nostres històries. Que el teatre sigui més transversal, que els mons es barregin més, que hi hagi més col·laboració i més obertura i més visió internacional. Gaudir, jo crec, gaudir del que està passant en cada moment, sigui el que sigui. Viure'l i gaudir-lo, encara que sigui negatiu, Que la por no serveix per res. Que encara que no ho sembli, sempre es va construint alguna cosa. Que hi hagi molt d'intercanvi a nivell teatral i a nivell cultural, que no existeixin barreres en aquest sentit. No tenir por. Que el viento vaya más o menos de cara, ¿sabes? Yo qué sé, ¿qué espero de la vida, tío? ¿Qué espero de la vida? No sé, que haya buena comida. Tot. Ho espero tot. Doncs us convido a que vingueu a veure Beatriu, perquè crec que és una obra que ja només entrar a l'espai ja us sorprendrà i que, malgrat que sembli una cosa molt llunyana, ens toca a totes de ben a prop. Doncs us convidem a venir a Beatriu a veure aquest espectacle que hem creat de forma conjunta i que segur que us agafa de la mà i que us porta a fer un viatge cap a un món desconegut, però que us sorprendrà i que creiem que us emocionarà.
Virgen.